El Tibidabo s'hi pot pujar també amb l'entranyable tramvia blau, que des del final del carrer Balmes, a l'inici de l'avinguda del doctor Andreu, ens portarà fins al funicular, de la muntanya i cap a principi de segle al mateix temps. Té aire vuitcentista, d'època de modern estil aquest tramvia, no? Podem dir amb orgull que aquest funicular és un dels de major cabuda d'Europa. Resulta en si mateix una de les atraccions del Tibidabo. Aquí, la quitxalla comença a disfrutar, sortint de la vida quotidiana per entrar gairebé al món de la fantasia. És un funicular d'una sola via que sembla que perfori la muntanya. Tant és d'estret el seu camí. A la meitat del recorregut es creuen el que puja i el que baixa, perfectament sincronitzats. Mal aniria si no. La mainada, però, espera del Tibidabo, bàsicament, el seu parc d'atraccions. I el Tibidabo no els defraudarà mai. Dalt descobrim d'una primera ullada com un nou sagrilà per canalla, un univers màgic i bulliciós, on grans i petits no saben per quina atracció decidir-se. Llàstima no puguin fruir de totes alhora. L'avió, per més voltes i voltes que dona, que sapiguem nosaltres, no s'ha escapat mai del Tibidabo. Pugem-hi, doncs, sense cap mena de por. Us donarà una visió molt completa de tot el parc d'atraccions i potser i tot, al prendre terra, us sentireu com a veritables viatgers internacionals. Aquest tren ens portarà al país de la fantasia. És un tren de veritat. Fins i tot sembla que es bufegui i es cansi quan troba una petita pujada. És clar que va ple de nens i els passeja per una veritable selva, plena d'animals petrificats que no us faran cap mal. Però atenció al castell de la por. Qui sap si guarda encara una princesa encantada vigilada per un drac ferotge. El tren, però, després del seu emocionant viatge, arriba sempre, indefectiblement, a l'estació, amb un carregament de mainada, il·lusionada i feliç.
El tren aeri està donant voltes sense cansar-se des de 1915. És una rèplica, en forma d'atracció naturalment, del primer monocarril d'Europa, existent encara a Wuppertal, Alemanya. Els aparells automàtics ofereixen innombrables possibilitats als enamorats de l'electrònica. Des dels més simples als més sofisticats, els trobareu tots. Ah, i no oblideu els miralls còmics. Davant d'ells podeu engreixar-vos o aprimar-vos a voluntat. Us farà riure. I això és sa. Els més atrevits, els que somnien amb automòbils de competició o amb avions supersònics, podran fer les primeres pràctiques. Xics i més grans trobaran el model més escaient als seus gustos i a les seves possibilitats. Hem intentat donar-vos, a grans pinzellades, una visió del Tibidabo. Són tantes les coses a veure que es fa difícil no oblidar-ne cap. Però, almenys ho desitgem, haurem lograt refrescar el record d'alguns i despertar les ganes d'anar-hi a uns altres. Si és així, ja ens donem per satisfets. El Tibidabo, estem segurs, no decepciona mai. Quasi sempre, les coses més senzilles,
les que tenim a l'abast de la mà, són les que més omplen de satisfacció. Per finalitzar, pensem que res més escaient que fer-ho amb unes paraules d'Àngel Guimerà, un home que estimà el Tibidabo. O Tibidabo estimat, deu-te do la vida bona amb aires de llibertat, Miranda de Barcelona.